Com en qualsevol altre àmbit de la nostra societat, a les universitats també es viuen diferents formes de violència i discriminació basades en les relacions asimètriques de poder entre dones i homes, en què les aules i campus poden ser escenaris de conductes sexistes i violències sexuals. Es tracta, sens dubte, d'un problema per als governs universitaris que, per falta de denúncies formalitzades, es pot percebre fàcilment com una qüestió puntual, fortuïta o esporàdica, fet que invisibilitza o almenys minimitza el fenomen. El compromís ferm i contundent en les declaracions institucionals contra la violència masclista, la formació i sensibilització en matèria per a tot el personal que treballa a les universitats, la difusió i projecció del treball de les unitats d'igualtat com a estructures universitàries orientades a lluitar contra les agressions masclistes i els protocols d'actuació contra l'assetjament sexual i per raó de sexe, senzills i amb procediments àgils i no dissuasius ni revictimitzadors per a qui pateix una agressió d'aquesta naturalesa, són instruments essencials per a lluitar contra les violències masclistes dins de les universitats. Les universitats, como generadoras y transmisoras de conocimiento y valores, han de ser referentes en el compromiso de hacer efectivo el principio de igualdad y la erradicación de las violencias contra las mujeres. No dar la espalda a la realidad es el primer paso. Para las universidades, contribuir a un mundo más justo es tanto un reto como un deber inexcusable. Muchas gracias.